Soc Zoraida del Campo, especialista en còrnia i superfície ocular. Avui parlarem de l'ull sec o disfunció de la pel·lícula llagrimal. N'hi ha dos tipus d'ulls secs, l'ull sec evaporatiu i l'ull sec hiposecretor. En l'ull sec hiposecretor el que succeeix és que hi ha menys producció de pel·lícula llagrimal. I en l'ull sec evaporatiu trobem una alteració de la qualitat de la pel·lícula llagrimal. Hi ha una disregulació, un mal funcionament de les glàndules de meibomi que es troben al marge de la parpella, que són les encarregades de produir el greix que forma part de la pel·lícula llagrimal. Aquest ull sec evaporatiu, que és en el que ens centrarem, pot afectar a qualsevol edat, però també a pacients molt joves. L'alteració de les glàndules de meibomi és una patologia inflamatòria, pot estar relacionada amb canvis hormonals, amb canvis dietètics i simplement amb estrès o simplement una patologia inflamatòria pròpia de la persona. Els tractaments en aquests casos poden anar dirigits des de complements dietètics a tractaments antiinflamatoris, sistèmics, de treure productes inflamatoris de la dieta, etc. o hi ha tractaments locals. De forma local el que podem fer és, aplicar calor humida per obrir les glàndules de meibomi que es troben a la parpella i així afavorir el seu drenatge, i associat a higiene amb productes antisèptics específics per la parpella. Aquests tractaments es fan de forma domiciliària, però als centres oftalmològics existeixen fórmats de fer aquest tractament de forma més intensa, amb major penetrància i majors resultats. No diàriament, però sí amb una certa carència per aconseguir millors resultats. I com a tractament antiinflamatori, la incorporació de la IPL, que és la llum pulsada d'alta intensitat, ha suposat un canvi de paradigma, ja que aconsegueix baixar la inflamació de tota aquesta zona i que millori el funcionament de les glàndules i de forma secundària la qualitat de la nostra pel·lícula llagrimal. L'impacte d'aquesta patologia és important. Es tracta d'una malaltia crònica i afecta no només amb disconfort, sinó també en alteració de la qualitat de la visió i amb el que això suposa en el dia a dia amb un pacient actiu laboralment, davant de moltes hores de l'ordinador o de pantalles o de lectura. I el tractament amb llàgrimes artificials evidentment ajuda i s'ha de fer servir, però normalment no és suficient i s'ha de compaginar amb altres tractaments com els que hem citat.